Sí, i què? Amb Rita Valero i Maria Sureda. Parlem de que tinguis accés al teu propi cos, de que el teu cos sigui teu. Això constitueix un dret. Canto libre para el que ama la tierra y su sangre que late por mis venas. Queda para el que la... 5 cèntims. Chaltuma y Mapuche por luchar siglos por ella. Canto libre para el que ama la tierra y... Molt bones, Maria. Bones, Rita. Estem en el segon podcast, això vol dir que el primer va tenir èxit. Bueno, això esperem, això esperem. Bé, doncs aquest nou podcast del Sí i què es titula No som infants. Això què vol dir? Això bàsicament voldrà dir que parlarem aquí de les persones amb discapacitat en relació a la seva sexualitat. Uau, un tema potent, eh? Un tema potent, sí. Sobretot parlarem de com trencar amb el paternalisme d'aquesta societat i també la infantilització cap a persones en situació de dependència. Exacte, que moltes vegades no es té present que les persones, encara que la seva capacitat mental estigui mermada per el que pugui haver passat, o no, moltes vegades no ho està, i igualment se'ls hi tracta com a infants, no? O se'ls hi vol fer tot. I no, les coses van d'una altra manera. Avui ho explicarem. La teca. No tierra de poetas, cuánta sabiduría ancestral respira esta tierra, fuerza Emmanuel. Mira, Maria, aquí a la teca voldria donar a conèixer un vídeo que es pot trobar perfectament per internet, és molt curtet, es diu Lo Incorrecto, i per qui no el conegui l'explicaré una miqueta, en el que es veu bastant específicament, no?, il·lustrada aquesta situació de la que parlàvem, de que moltes vegades s'infantilitza les persones que tenen alguna diversitat funcional. Sí, en aquest vídeo, més que res, jo també el vaig veure, Rita, i és molt interessant perquè es veu que reben un tracte molt limitador, diria jo. Totalment, totalment. Bueno, el vídeo consisteix en una persona que no té cap diversitat funcional i que va fent les diferents activitats diàries, però la gent la mira com si en tingués alguna discapacitat, no? Després veiem les persones que sí que la tenen i que els miren d'aquesta manera. Per posar un exemple que sigui més entenedor tot plegat, doncs aquesta primera imatge de la persona que puja a l'autobús i tothom se'l queda mirant amb els ulls ben oberts i després la mirada cap envall, no? Com de pena. Vale? Sí, com de vergonya, també. Sí, en realitat està il·lustrant el que moltes vegades senten les persones que van en cadira de rodes, no? Que pugen a l'autobús i és com si tinguessin un focus allà al mig de la cara, no? O altre exemple que també surt en aquest petit documental en el que la persona que va en cadira de rodes diu: vaig a un restaurant amb les meves amigues a menjar i els hi pregunten a les meves amigues on la posem, com si fos un moble i no poguessin parlar amb mi i preguntar-me on estaràs més còmode, saps? Doncs aquestes coses que moltes vegades es fan sense cap mala intenció, però que en veritat estan ignorant a la persona, no? Exacte. És a dir, si jo puc fer aquesta cosa encara que sigui amb un suport, per què no em deixes fer-la? Uh-huh. I això també passa, que és el tema que parlarem avui, amb el sexe. Uh-huh. I les relacions sexoafectives, en general amb la intimitat de les persones amb discapacitat. Uh-huh. Exacte. Una altra de les coses que podem trobar, doncs, és això, persones que tenen ceguera a les que els hi criden com si tingueren sordera, no? Moltes sí. Vegades també és en plan, no em cridis, no tinc sordera, t'escolto perfectament. O també voler ajudar, i poso aquest ajudar entre cometes novament, a les persones sense que ens ho hagin demanat, no? S'ha de tenir en compte que per ajudar una persona el primer és preguntar. Ens ho ha demanat? Ens ho ha demanat aquella persona? Si no ens ho ha demanat, li podem preguntar: necessites ajuda? Però hem de tenir en compte diverses coses també.
La segona cosa és que jo sigui la persona indicada per ajudar aquesta persona. I la tercera cosa és que jo tingui la capacitat, les capacitats, els estris, per poder-li donar aquest cop de mà, no? En moltes ocasions ens trobem amb persones amb discapacitat que no ens han demanat ajuda i directament els agafem de la mà i els portem cap aquí o cap allà, o pues això és tractar-los com a infants o com a persones que no poden fer la seva vida quan en realitat no els estem donant l'oportunitat o el temps. Perquè amb aquesta societat de presses amb la que vivim, moltes vegades és que no els hi hem donat prou temps per poder fer-ho o per poder-se comunicar. Ho pot fer igualment, però necessita el temps que necessita, el seu temps. Sí, exacte. També recordo que vaig conèixer una persona amb tartamudesa que em va explicar que moltes vegades les persones s'avançaven al que pensaven que la persona diria. Uh-huh. Perquè tenien pressa perquè acabés. Sí, exacte, tenien pressa. Quan ella mateixa podia perfectament dir el que volia expressar amb una miqueta més de temps. Llavors crec que és molt important això que has dit, Rita, de donar temps a les persones, donar espai i donar els suports també que facin falta. I bueno, tornant al tema de la sexualitat, existeix una figura de la que avui parlarem, que és l'assistent sexual. Explica'ns això, explica-ho a totes les persones que ens escolten, perquè potser hi ha algú que no sap què significa. D'acord. L'assistència sexual, que no és el mateix que la prostitució, que moltes vegades aquests dos termes es confonen, és un tipus de treball sexual que consisteix en donar suport per poder accedir sexualment al propi cos o el d'una parella. Perquè recordem que les persones amb discapacitat tenen dret a experimentar la seva sexualitat. Exacte, com qualsevol altra persona. Doncs, per exemple, podem veure un reportatge del 2017, que ja fa anys, del 2017. La Samantha Villar va parlar amb un home que es diu Antonio Centeno, que és una persona amb diversitat funcional. I aquesta persona entén l'assistència sexual com un suport per accedir sexualment al seu propi cos. No és algú amb qui tenir pràctiques sexuals, sinó algú que et permet que et relacionis sexualment amb el teu propi cos. Ell mateix explicava que, tal com es pentina amb les mans del seu assistent, la seva manera de masturbar-se també és amb les mans d'una altra persona. Parlem de que, com hem dit abans, parlem de que tinguem accés al nostre propi cos i de que el nostre cos sigui nostre. I això, és un dret. I tant que és un dret. De fet, és una cosa que moltes vegades es percep com a tabú, però és que en general a la nostra societat la sexualitat es percep com a tabú. No és que se'n parli gaire. Moltes vegades els accessos a la sexualitat que tenen els nostres infants és a través de la pornografia, perquè se'n parla molt poc o directament no se'n parla. I llavors, clar, si el seu llibre de text és la pornografia, doncs poca relació amb la realitat tindran, sincerament, i després a les seves parelles no les tractaran d'una manera respectuosa, bàsicament, no? Perquè, es troben imatges molt, molt fora de lloc context, no? Sí, sí, exacte. A la pornografia es troba una imatge que és irreal. És una imatge irreal. Absolutament coitocentrista, per començar. I, a més, enfocada a coses que no existeixen, a cares que no es posen, a situacions que no es donen, i on l'objectiu és, quan l'objectiu de la sexualitat és amplíssim, aquest objectiu es centra només en córrer-se, ja està. Sí, i sobretot el masculinament parlant. Vull dir, en la gran majoria de... No és que jo sigui una aficionada a mirar la pornografia que hi ha, però, vamos, per poc que sàpigues ja es veu el percal, no? A part que la visió del porno és masculina, sempre. Qui és el guionista d'allò? És un home. Llavors, des d'on mirarà la sexualitat? Des de la part masculina. Tenim moltíssimes altres més opcions i existeixen moltes maneres de gaudir del sexe. Moltíssimes! A part que també es centra en un tipus de cos.
Ai, sí, calla, calla. Ai, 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 ai. Tots són ninetes o ninos, argamboys, no existeixen tetes caigudes, ni pèls a tot arreu. No, això no existeix. Això no existeix. Llavors, clar, quan aquella persona, aquell infant que ha començat a mirar porno, perquè, diguem la veritat, els infants preadolescents miren porno. Vulguem o no vulguem admetre-ho, és una cosa que succeeix. Llavors, quan aquell nano està mirant allò i després es troba amb un cos nu de veritat, real, clar, es queda decebut. Lògicament. Es queda decebut i les seves pràctiques poden arribar a ser semblants a les del porno que ha mirat. Clar. I això és un perill. Això és terrible. Això és terrible, perquè hi ha unes faltes de respecte molt bèsties. Si les coses es pacten, jo no dic que no, si les coses es pacten, que es faci tot el que s'hagi pactat i que tothom accepti. Però si no es pacten, goita, pues no, saps? I llavors, clar, en el porno trobem situacions com escupen a la cara, o que escupen a diferents parts del cos, o piquen, o fan no sé què o no sé quantos. És el que dic, si això és pactat, endavant, però has de ser pactat lliurement, i que a totes les parts, anava a dir a totes dues, però poden ser a totes cinc, a totes les parts que hi participin, els hi sembli correcte. Exacte. I, de fet, tornant al tema de l'assistència sexual, aquest mateix home, amb diversitat funcional, l'Antonio Centeno, parlava de que l'assistència sexual és un dret quan parlem de masturbació, però quan parlem de sexe amb altres persones, és a dir, que la persona que és assistent sexual tingui sexe amb la persona amb diversitat funcional, no és un dret, sinó que és un pacte. Igual com en qualsevol altra relació sexual. Per això, com bé deies, no estem parlant de prostitució. Exacte. Doncs bé, de tot això hem tingut unes quantes intervencions, hem tingut convidats que ens n'han parlat d'una manera molt fehaçent, d'una manera molt interessant. Si et sembla, doncs escoltem el que ens diuen en Ferran i la Júlia, que van escriure el llibre Diversex, en Ferran Jiménez i la Júlia Collignon. I ens expliquen una mica com tot això es pot portar, tot aquest tema de treure aquest tabú i de saber que la sexualitat va molt més enllà de lo que sabem o ens han explicat, doncs a les escoles, als instituts, com una cosa que hauria de ser transversal en l'educació. Explica't. Doncs en l'episodi d'avui tenim amb nosaltres a la Júlia Collignon i en Ferran Jiménez, que ens presentaran el llibre Diversex. Ells són els coautors d'aquest llibre. La Júlia Collignon és sociòloga especialitzada en gènere per la Universitat Autònoma de Barcelona. Treballa a l'associació Actua Vallès, formant part i acompanyant a joves entorn les sexualitats i també realitza projectes de promoció de la salut sexual a través de les proves d'ITS. En Ferran Jiménez és doctor en Sociologia per la Universitat del País Basc. Actualment és professor i col·laborador de la UOC en els graus de Psicologia i Educació Social. És també professor d'intervenció sociocomunitària a cicles formatius de l'àrea de serveis socials i a la comunitat. Molt bones, Ferran. Hola. Què tal? I molt bones, Júlia. Hola, molt bones. Bueno, ens presenteu avui el llibre Diversex, que és una guia d'educació sexual per a professionals en l'àmbit socioeducatiu. Explica'ns, Júlia, una miqueta en què consisteix aquest treball que presenteu. Doncs el llibre és un recull de tota la informació, de tot el contingut, de totes les dinàmiques necessàries per realitzar un projecte d'educació sexual. I en concret el que hem volgut plasmar és un projecte que fa anys que estem fent a nivell tant d'Actua Vallès com amb altres centres amb integració social, i que és un projecte que es diu com el llibre, que es diu Diversex. Llavors, hem volgut això, recollir com aquesta experiència perquè pogués servir per a altres instituts i perquè es pogués aplicar de forma autònoma i intentar així com incentivar el posar sobre la taula també el dret a l'educació sexual. El dret a l'educació sexual per a tothom. Sí, exacte. O sigui, entenem que és un dret que no està sent garantit, no? Que cap de nosaltres ha tingut una bona educació sexual, ni molt menys una educació sexual des de
des de petites fins al llarg de la nostra vida adulta, no? I per tant que és una cosa que s'ha d'anar introduint en els currículums de forma obligatòria i poder doncs, anar-ho adaptant a totes les edats i capacitats, no? per poder-ho anar aprenent. Uh-huh. Us vau trobar com un buit en aquest sentit? Per això no hi havia un context que agafés aquesta temàtica des dels instituts, des de l'ensenyament? Doncs no, clar, des dels instituts, des de l'escola primària, des de qualsevol nivell educatiu, no està integrat aquest tipus d'aprenentatge a dins dels currículums obligatoris. Per tant, estem parlant de que queda totalment en mans de la voluntarietat o de l'interès de segons quin professorat en poder posar sobre la taula aquests temes. Llavors sí que hi ha professorat doncs, que està més motivat i està més format i dona necessitat doncs, de treballar temes de feminismes, de gènere, d'interseccionalitat, i altres doncs, que això els hi queda lluny, que igual no tenen eines, que igual no hi ha interès tampoc, i llavors no és una cosa que estigui garantida. Per tant, sí que partim com de la base que això hauria de ser algo que pogués entrar en l'agenda política, que es pogués com, bueno, que formés part de les lleis que tenen a veure amb l'educació i que, per tant, es posés sobre la taula com una necessitat. Clar, i us deveu haver trobat amb professorat que sí, que li ha agradat la proposta i que la volen portar a terme, i potser professorat que no, perquè no sou vosaltres que porteu un taller i que el feu al centre, sinó que és el llibre que fa com d'aprenentatge per al propi docent, la pròpia docent, que el vulgui portar a terme dins la seva aula, no? Clar, aquesta és la proposta, que sigui generar material útil perquè es pugui implementar una proposta integral d'educació sexual com amb cara i ulls, no? Sí que és cert que el projecte en si, nosaltres l'hem estat implementant amb dos instituts que tenen graus d'integració social. Llavors sí que l'hem pogut implementar perquè els instituts doncs, tenien una visió també de coeducació, hi havia un compromís en aquest tema i hi havia doncs, molta voluntat per poder incorporar a dins de les assignatures, no? Amb tot el contingut d'educació sexual i també traslladar-ho doncs, a nivell de poder-ho avaluar, de bueno, coses així com a més de logística i necessitats de grau d'integració. Uh-huh. I, Ferran, quines són les bases metodològiques per una educació sexual feminista, que veig que és un dels punts que teniu en l'índex del vostre llibre? Bueno, concretament, el propi llibre sí que intenta, no?, com fer un xicotet recull de propostes metodològiques i d'orientacions una mica en sentit ampli, no? Però bàsicament són com tres potes, no? En primer lloc, que ja ho ha esmentat la Júlia, la perspectiva interseccional, no? És a dir, ens hem de veure com a subjectes, en aquest cas, no? Els estudiants, no? Bueno, com a travessats per diferents línies d'opressió, no? Que, pues, a través de les preferències sexuals, de la identitat de gènere, i de la classe social, etc. No? Això es combina amb una idea clara del dret a la sexualitat com a part de la vida, no? De fet, el que preteníem era donar-li una potència vitalista en el sentit de viure la sexualitat doncs això, com una potència i no com des de la precaució, des de l'enfocament tradicional, no? Biologicista, etc. O des del tabú, inclús, no? Exacte, no, tot això superar-ho, doncs, no? Aquesta perspectiva de drets sexuals, no? Drets sexuals i reproductius. I la tercera pota seria allò que anomenen el mètode biogràfic, en el sentit de que tots els aprenentatges i tots els continguts s'han de connectar amb les pròpies vivències de cada estudiant, no? Posant-les en valor, no? Sense qüestionar-les, sense moralitzar-les, sense donar cap judici de valor, sinó, efectivament, posar en valor que és una cosa que se n'ha de parlar, no? Perquè, de fet, i connecta amb coses que ja ha dit la Júlia, però no deixa de ser curiós que la llei d'educació catalana, que ja porta més d'una dècada en funcionament, i tot i que esmenta que efectivament la perspectiva de gènere s'ha d'incloure en tots els continguts d'ensenyaments obligatoris i postobligatoris, nosaltres ens trobem alumnat, i és alumnat major d'edat, que ja té una trajectòria acadèmica bastant rellevant, i no han tocat temes de res. És a dir, ara entrarem una mica en els continguts del llibre, però és que no han tocat res, d'entitats, de plaers, d'autoconeixement, en alguns casos ni d'ITS, no? de ni infecció de transmissió sexual, pràcticament tampoc. Vull dir, aleshores, i estem en l'any 2022. Vull dir que igual, no?
Clar, que moltes vegades tota l'educació sexual que tenen és a través de femení i masculí només, com si no existís absolutament res més, i a través de la pornografia o de les revistes o coses així, amb la qual cosa no se li pot dir educació sexual totalment, això, evidentment. Sí. En el vostre llibre parleu de... esmenteu diversos punts, no? Qui sóc, com sóc, els meus plaers, amors, afectes i estima, i prevenció d'ITS i autocura. Expliqueu-nos una mica en què consisteixen aquests punts. Doncs, bueno, o sigui, una mica vam voler organitzar tot el contingut en aquests 5 blocs temàtics que per nosaltres recollien el que era l'aprenentatge sobre diferents dimensions de la sexualitat, sense caure una altra vegada en el que deia el Ferran, no? Sense caure en reduir la sexualitat al perill o als riscos, no? Que és una visió que ens han transmès bastant a l'institut, no? Quan venien a fer la xerrada de sexualitat. Sí. I es basava simplement en aprendre a col·locar un preservatiu en un plàtan i poca cosa més, no? I en fer arribar com molta por i molt aquest discurs alarmista. Llavors, trencant una mica amb això, doncs intentem abordar la sexualitat des d'una perspectiva holística, no?, i diversa, i entenent que engloba diferents dimensions que tenen a veure, doncs, amb tots aquests capítols. Llavors, els capítols van una mica de lo individual a lo col·lectiu, per seguir una mica d'ordre lògic, i partim del qui sóc, sobretot aquí des de l'anàlisi de la perspectiva feminista interseccional com a perspectives acadèmiques o d'anàlisi que ens permeten com entendre la pròpia vivència de la sexualitat i també la vivència aliena de la sexualitat, no? Entenent que això, doncs que estem atrevessades per eixos identitaris que ens posicionen en diferents situacions de poder, de privilegi, d'opressió en funció de la posició que ocupem, no? I que això explica en gran part, doncs, la nostra vivència, els nostres coneixements, les nostres possibilitats, la nostra capacitat de decisió també en l'àmbit de la sexualitat. També en aquest capítol suposo que haureu trobat, amb els feedbacks que us hagin anat fent, persones que desconeixien molt del vocabulari que utilitzeu, que a més haig de dir que està tot desglosat, no?, i que hi ha tota una informació a la que es pot accedir en el vostre propi llibre de paraules, de vocables, que segurament hi havia persones, doncs, que desconeixien, no? Sí, jo m'he trobat en aquest primer capítol que molta gent propera m'ha dit, uau, per si ho he entès. T'ho juro. Sí, perquè jo crec que es parla molt habitualment de molts conceptes que tenen a veure, per exemple, amb diversitat sexual i de gènere, no? Hi ha moltes paraules per definir, doncs, jo què sé, lo trans, pansexualitat, queer, no? Com moltíssimes paraules que han emergit. I hi ha un punt que genera com una mica de resistències de, buah, m'estic perdent, no sé de què va això, millor no m'hi fico. No? I llavors, com el fet d'ordenar-ho, de també fer aquest glossari, no? Com podent explicar molt, de forma molt simple i veient com tota l'estructura lògica també, no? Que tot té un perquè. Doncs jo crec que ajuda a entendre-ho i a poder traslladar-ho. Clar, que no es tracta només de... Són moltes paraules que m'he perdut, sinó que cada cosa té un sentit. Té un sentit, exacte. El segon capítol, el com soc, el com... per no centrar-nos, no?, només amb la part genital, no?, de les persones. Clar, o sigui, el com soc aborda temes més d'autoconeixement en relació a cossos i a processos fisiològics en general, que poden o no tenir a veure amb els genitals, no? Perquè la sexualitat és molt més que això, també. Exacte. Imatge, pues, sensacions, sentits, no?, tot el que envolta tot això. I llavors sí que és veritat que aquest potser és el més descriptiu en si, no?, tant d'explicar, doncs, estratègies de coneixement, d'exploració, no?, tot això, però alhora ens trobem que és un tema molt bàsic, però que és un tema que segueix mancant. Molt desconeixement. Sí. Sí. Moltes vegades hi ha mancança sobre aquests coneixements i sobretot que cada cosa és diferent i que tots són correctes, no? Us haig de dir que estic impressionada per les il·lustracions. Teniu dos il·lustradors que han col·laborat en aquest llibre, la Núria Frago i en Ricardo Hermida, que us han fet unes il·lustracions fantàstiques, meravelloses, colorides i molt específiques, no?, de tot això, amb la qual cosa, doncs, també és un gust llegir-lo perquè va acompanyat d'aquestes il·lustracions tan descriptives, eh?
Sí, són molt xules les il·lustracions. Volíem una mica que seguís també la línia aquesta de, des del plaer, des de la diversió, no? Des d'una, com ha dit el Ferran, una dimensió de potencial humà, no? De descobrir coses noves, de passar-t'ho bé, de benestar, i llavors volíem que les il·lustracions fossin com a molt amenes i molt divertides. Sí, jo crec que li van saber trobar el to, no? El to del llibre, no? El colorista, les figuracions, molt, sí. Ho van captar molt, la idea. Jo volia comentar una cosa en relació al tema aquest de nomenar, no? Del glossari, no? Un glossari fantàstic que té el llibre. Uh-huh. Clar, el llenguatge crea realitat, no? Això és important, nomenar les coses, perquè allò que no s'ha nomenat, doncs no existeix, no? Això és clar, quan, per exemple, el tema dels nostres cossos, no? Bueno, pues allò, no? Per exemple, l'aparell gestador, no? Que de fet vam estar discutint, no? Aparell gestant, aparell gestador, aparell fecundant, aparell fecundador. Dins d'això va lligat, a més, a separar sexe de gènere, no? Uh-huh. En sentit de dir, no? Pues, n'hi ha homes, no? Que menstruen, no? I vull dir, no? I això, no? I dones que tenen penis, no? Bàsicament, uh-huh. La idea és aquesta, no? Aleshores, se li ha de nomenar, no? És a dir, se li ha de donar nom. Clar. I aleshores és molt important, no? Que a vegades sí que és veritat que si entres de primeres és tot un món, no? Però clar, és necessari, perquè s'ha de nomenar, no? Per a que existisca. Uh-huh. Abans de continuar... perdona, Júlia, digues. No, volia dir que en aquest sentit hi vam posar com molts esforços també, no? A dir, vale, una cosa és que et posicionis com a... de que qüestiones el sistema binari, no? I que vols, com t'has de dar una perspectiva més diversa sobre els cossos, sobre el gènere tal, però clar, ara també hi ha com una recerca de dir, vale, quin vocabulari utilitzem perquè realment crea una altra realitat més inclusiva. Clar, perquè que sigui... no és fàcil i també et fa qüestionar tot allò que tu tens après i el vocabulari que tu saps, no? Vull dir que és com un esforç constant de dir i apostar per poder transformar realment la societat a través de la sexualitat. Clar, això està relacionat amb la pregunta que t'anava a fer, no? El fet de trobar-vos davant d'aquest gran repte, potser, no sé si us va espantar una mica a l'hora de veure, ostres, potser no trobem, no acabem de trobar les paraules que volem utilitzar per aquesta nova realitat que ens estem trobant. Bueno, nova. En veritat no és nova, el que passa és que no se n'havia parlat gaire d'aquesta realitat, no? Us ha espantat, heu hagut de fer un esforç molt gran, us vau pensar potser, ai mira, ens estem ficant en un lloc que no sabem si ens en sortirem, no? O com va anar tot això? O sigui, el tema de repensar la sexualitat és un procés d'aprenentatge constant i sí que és cert que és molta responsabilitat i hem intentat ser el màxim curosos possibles i intentar sempre poder, com ho diria... com intentar fomentar l'obrir la mirada, el ser el màxim inclusius possible, el trencar lògiques de desitjabilitat, de canons de bellesa, però no deixa de ser que hem estat socialitzats en un context pues, patriarcal, no? Uh-huh. I que, per tant, ho tenim molt incorporat i segur que hem relliscat en algun moment, no? I és algo que, bueno, com ara també tenim carències en aquest sentit. No, i que en el propi parlar, de vegades, si estàs parlant espontàniament, de manera inconscient, se't pot escapar alguna d'aquestes paraules que tens o d'aquests termes que tens tan integrats, no? Que al final... Però, bueno, fent l'esforç, doncs, i posant-hi consciència... Sí, jo crec que al final és la voluntat de millora i de transformació i el anar-te revisant, també des d'aquesta perspectiva que deia el Ferran del model biogràfic, no? Que és una mica també la part en què ens emparem metodològicament, hi ha una part també de revisió de la pròpia biografia sexual, no? I d'adonar-te que, bueno, doncs que tots tenim moltes carències en aquests temes i inclús pues, hem estat en situacions, no?, on hem actuat doncs, de forma que potser seria tot correcte o el que sigui, i per tant és una revisió constant de la pròpia biografia i també doncs, com a docent, evidentment. Uh-huh. En l'apartat dels meus plaers, parleu de plaer, desig i fantasies sexuals, la pràctica i com volem que sigui. Rebentem, m'ha agradat molt aquest terme, rebentem les normes del porno i els models de bellesa. Ho trobo fantàstic. Va, Ferran, et toca respondre a aquesta pregunta. I a més, a cadascun dels apartats també vull dir que feu aquestes recomanacions... metodològiques, on hi ha dinàmiques i on hi ha activitats que es poden portar a terme precisament amb l'alumnat, no?
Sí, bueno, el tema dels meus plaers, clar, aquí clar, hem de partir de la base que, evidentment, també les nostres pròpies pràctiques sexuals estan dominades, o han estat dominades per, bueno, per un model heteronormatiu, coitocèntric, etc. Aleshores, clar, a partir d'ahí n'hi ha com un primer objectiu de dir, vale, anem a qüestionar aquesta naturalització, aquesta normalització i anem a desnormalitzar-les, no? Uh-huh. Doncs aquí ja n'hi ha molta feina i, de fet, n'hi ha alumnat que, bueno, que fa uns testimonis que al·lucina, vull dir, moltíssim, no? De dir, ostres, no? Mai no m'havia plantejat, pues, determinades coses, no? Pues jo què sé, per exemple, pues que els homes peixen bé normal, no? L'anus, no? És una zona erògena i que, per tant, uh-huh. no? Pot ser estimulada, no? En autoconeixement o en una altra persona, el que sigui. Vull dir, això, una gran part, no? De homes heteros, no? Pues no, o sea, no s'ho plantegen. No, mai n'han tingut cap pràctica en la que l'anus, no? Pues tot el que s'estan perdent. Clar, siga, no? Ha estat una zona, no? Erògeneta. Entonces, clar, coses així o coses més grans, no? Clar, ahir ja tot el tema, per exemple, el tema d'autoconeixement, no? Clar, la masturbació masculina, la masturbació femenina. Clar, ahir continua havent-hi, sobretot la masturbació femenina, bastant de tabú. Uh-huh. I fins i tot, o sigui, un tabú que desemboca en un desconeixement, no? Clar. És a dir, clar... Del propi cos, del propi plaer... Sí, exacte. Aleshores, clar, amb aquest projecte, no? I de fet en les sessions que fèiem a l'institut, clar, ja les activitats que fas, doncs ja bueno, ja dona peu a que comencen a qüestionar-se, però clar, evidentment, no? És, bueno, com diu la Júlia, no? És una feina inacabada, no? Que després, en la seva quotidianitat, en les seves relacions de parella, en les seves relacions personals, en la seva intimitat, doncs han d'anar... treballant i portant exacte, a terme, i no? I progressant en aquest sentit, no? Júlia, l'apartat, el capítol que ens parla d'amors, afectes i estima, desmunteu tots els mites de l'amor romàntic, parleu també de les violències de gènere i doneu algunes claus per tenir relacions que valguin l'alegria, no la pena, sinó l'alegria. Sí, amb això d'anar desmuntant també el vocabulari que dèiem, doncs igual, que valguin l'alegria. Uh-huh. Sí, al final el que intentem és veure quines lògiques d'amor romàntic i de relacions abusives i basades en violència encara s'estan allà colant en totes les relacions afectives, no? Encara que siguin doncs, de joves, encara que tinguin formes diferents, no? Que siguin doncs, relacions en línia o que siguin relacions... No sé, m'ho invento, no? Però al final és com això, poder identificar sobretot quines... situacions de violència, d'abusos i de relacions tòxiques se segueixen donant encara que s'adaptin això a formats diversos com són, per exemple, això de relacions en línia. Clar, bueno, i de fet és que des de la televisió, sèries, pel·lícules, etc., encara es continua amb tota aquesta mitologia de relacions tòxiques com si fossin fets romàntics, no? El robar un petó sense que hi hagi hagut consentiment, per exemple, i es considera com haver lligat, per exemple, no? O trobes, sí, per dir una cosa suau, eh? Sí, totalment. O sigui, hi ha una romantització constant d'allò que té a veure amb la violència, d'allò que té a veure amb models de lligar basats en insistir, no? En què hi ha una persona, el noi hetero en general, sí, que adopta aquest rol, no? Més actiu, més d'insistir, d'avassallar, i l'altra persona que adopta un rol més passiu, que tot això doncs, s'ha d'anar qüestionant, i sí que és cert que forma part també de la prevenció de violències masclistes entès com a prevenció primària, no tant d'atendre quan hi ha una situació de violència física o de violència sexual, sinó de poder qüestionar tota la base que hi ha darrere perquè això no passi. No? Exacte, per prevenir aquest assetjament que pot portar a la violència posterior, no? També. Exacte. Molt bé. L'últim capítol ens parla de la prevenció d'ITS i autocura. No sé quin dels dos... La Júlia, eh? Aquest, que és l'experta. Aquest tema, i tant, sí. I tant. Doncs aquí ens parleu de quines són i com són les principals ITS, com es poden prevenir i reduir els riscos i la salut reproductiva. I el que volíem traslladar és la perspectiva que tenim a l'hora d'abordar el que té relació amb les infeccions de transmissió sexual, amb els embarassos, tota aquesta dimensió així més de salut sexual i reproductiva. I poder-ho traslladar és una perspectiva
o sigui, canviant una mica el que tenim al cap quan abordem ITS, no? Intentant traslladar la perspectiva de zero judici, d'acompanyament, d'informació, de tenir el màxim d'informació possible per poder triar de forma responsable. També entendre que no hi ha una única manera vàlida sempre de protegir-se de les ITS, sinó que n'hi ha moltes, no? Que ens han venut molt aquest discurs únic de el preservatiu, si l'utilitzes bé, i si no, bueno, te'n vas a l'infern, no? Clar. Bueno, doncs hi ha altres formes de, també de, de cuidar-se, no? Que pot ser, doncs, que siguin relacions consentides, que no hi hagi violència, el parlar les coses, el fer-se proves de forma regular, exacte, el tenir coneixement sobre tractament d'infeccions i poder tractar-se i poder informar les teves parelles, l'educació sexual també és una font de prevenció, no? Vull dir, entenent també és el model de prevenció combinada, de... Bueno, això, d'entendre que cada persona és única i pot necessitar estratègies diferents en funció de l'edat, en funció de la situació vital, en funció del gènere, en funció de mil coses, no? Lligat a això que ens expliques, l'annex 1 d'aquest llibre, doncs precisament il·lustra de llocs on te'n puc anar a fer les proves d'ITS o de VIH, no? L'annex 2 és el glossari, aquest del que hem parlat fa un momentet, tan específic i tan il·lustrador. I l'annex 1 doncs, és aquest on t'expliqueu llocs on es pot anar. Un llibre molt, molt complet. D'on va sorgir la idea de començar a escriure, Ferran, aquest llibre? Mira, és una cosa que no havia dit encara, però l'alma mater d'aquest projecte és la Júlia. Val? Jo sóc ahí com un afegit, val? Que va fer quatre coses i la idea va ser, bueno, clar, és un tema que la Júlia treballa molt, no? Des d'Actua Vallès, no? I amb els projectes, i aleshores a Sabadell crec que ja això van fer un primer any de projecte i aleshores, bueno, parlàvem, no? De, bueno, que potser s'havia de sistematitzar, no? Totes les, o sigui, aquest projecte, no? Com va dir la Júlia al principi, era un projecte això, destinat a crear, diguem-ne, agents d'educació sexual entre l'alumnat del cicle d'integració social de l'au superior. Aleshores, després d'aquest primer any, van dir, bueno, doncs pues no, ostres, s'hauria de sistematitzar, a veure si li donen forma. I aleshores ja els dos anys restants, dels tres que hem col·laborat junts, és quan va prendre forma el llibre i tot, no? Amb una subvenció del Departament de Salut, que va aconseguir la Júlia des d'Actua Vallès. I aleshores és, diguem-ne, és com és el fruit, diguem-ne, reflexiu i no, i després d'haver-ho practicat, no? No solament d'aquesta part teòrica, sinó de, bueno, pues efectivament quines estratègies metodològiques, no? Per això el tema dels recursos i de les aplicacions pràctiques està molt molt lligat a la teoria, però sobretot molt molt lligat a allò que era exitós a l'aula, no? Clar. Que n'hi havia, bueno, pues efectivament era una forma molt efectiva de treballar aquests continguts, no? Una mica és la idea. Jo crec que perseguia una mica un doble objectiu. O sigui, per una banda, intern, d'ordenar, sistematitzar, veure què havia funcionat, que no teniu tot recollit, no? El que comentava el Ferran. Clar, o sigui, el que us havia funcionat a vosaltres específicament, exacte, no? A l'aula, sí. Les diferents dinàmiques per tenir-les recollides per un altre moment, doncs també tornar-les a poder fer servir, no? I per una banda això, sí, i sobretot també la part externa de que pogués ser un material útil per a altra gent, o sigui, poder com traslladar aquest material perquè es pogués expandir, diguem, i que es fes algú que fos més fàcil de treballar, facilitar molt el treballar aquest contingut, i també, per altra banda, doncs, una mica d'activisme i de dir, ei, això s'ha de moure, no? O sigui, necessitem materials d'aquest tipus, necessitem que es vegi la necessitat d'incorporar aquests continguts, necessitem fer un currículum adaptat a cada grup d'edat, no? Pensar habilitats en relació a l'educació sexual, pensar en contingut, pensar en capacitats, no? Tot això com el que necessitem que es pugui abordar
des de l'àmbit educatiu. Des de l'àmbit educatiu i de manera transversal, no? Que no sigui això que dèieu al principi, una xerrada de la persona que ve un dia a explicar com es posa el preservatiu i a dir que no ens hem de contagiar de res, no? No hi ha cap dinàmica. No, aquesta dinàmica no hi és, eh? La de la fruita i el preservatiu no existeix, eh? No. En el llibre. No, però a més, vull que està dissenyat això amb la idea de que donar la inexistència efectivament d'una assignatura ni transversal ni específica en cap etapa educativa, ni obligatòria ni postobligatòria, qualsevol professional ja de l'àmbit socioeducatiu, és a dir, ja aniríem fins i tot a l'àmbit de lleure, no? A l'àmbit fora de l'educació formal, però també l'educació formal, qualsevol professional que vulgui apropar-se pues, pot agafar des de, bueno, si en un capítol amb determinats temes, no? El gènere, la identitat, el sent més segur, vale, pues, pot agafar aquest tema i l'implementa en la seva aula, amb els recursos que hi ha, no? Que conté el llibre. I si una altra gent es sent més segura i vol desenvolupar, no? Fil per randa tots els capítols, doncs també també té la possibilitat, no? Que, per tant, això és ajudar i contribuirà, bueno, efectivament, com diu la Jura, a expandir i a... que de fet més que expandir, o sigui, l'objectiu seria normalitzar i naturalitzar. O sigui, l'educació sexual és necessària igual que les matemàtiques. Clar, de fet, una de les coses que trobava en el llibre, que és el calendari menstrual, aquest rodó que teniu aquí amb un dibuix il·lustrat, no? Pels docents que estan fent classe justament en les edats aquestes que comencen les hormones a fer pas, no? Aquest cicle menstrual... Jo ho pensava, no? Quan vaig arribar a aquest punt, a aquest capítol, deia, ostres, el que jo hagués agraït, aquest calendari jo el vaig descobrir molts anys després, no? El que hagués agraït tenir-lo des del principi, poder fer doncs, aquestes anotacions i adonar-me de com reacciona el meu propi cos, etcètera, no? En cada moment, en cada situació i les hormones i el per què i bueno, doncs tenir tot això en el seu moment. Qualsevol docent que el vulgui portar a terme, no? Doncs estic segura que l'alumnat ho agrairà moltíssim. Totalment. Són eines d'autoconeixement i d'empoderament, no? Que d'alguna manera ens han tret i que formen part del nostre creixement personal, no? I doncs, on te'l poden trobar aquests docents, aquests pedagogs, aquestes persones que es vulguin il·lustrar amb aquest llibre, Diversex, on és que el poden trobar? Doncs el poden... Ho sabia. Tira, Ferran. No, està en la web de Bellaterra, que és l'editorial, i després, bueno, en llibreries, no? Jo que en les llibreries així de totes les ciutats mitjanes, així està. Sí, bé, no? A les llibreries, si no el tenen, es pot demanar sense problemes. Per tant, a la teva llibreria de confiança, diguem, el poden trobar. Sí. Molt recomanable. Perfecte. Sabeu si hi haurà una distribució pels perquè trobo que si hi ha hagut una col·laboració des del departament, doncs seria força interessant que hi hagués una distribució per les diferents escoles i instituts perquè els docents i les docents el poguessin com a mínim fullejar i veure si els interessa i si els hi agrada i poder-ho portar a terme. Bé, doncs, el projecte, o sigui, la guia en si va ser subvencionada per al Departament de Salut i també en col·laboració amb el Departament d'Educació. Llavors, el Departament d'Educació es va comprometre, això al sortir la guia, que va ser el novembre, a poder fer la distribució gratuïta a tots els instituts públics de Catalunya. Llavors, estem pendents de que l'acabin de distribuir perquè hi ha hagut molts canvis a dins del departament, amb persones que han deixat la feina, persones noves, departaments nous, no? I bueno, estem pendents de que la distribueixin finalment. Sembla que podrà ser a partir de setembre, però ja ho veurem. Fins que no es passi, no ho sabem del cert. Bueno, tant de bo sigui així i a partir del setembre aquesta guia Diversex pugui arribar a totes les escoles i instituts i a mà de molts i moltes docents i puguin portar a terme aquestes dinàmiques tan interessants i aquests coneixements que ens heu fet arribar. Digue'm una cosa, Júlia, que t'hagi aportat, allò que diguis m'ha aportat moltes coses, estic segura de que sí, però alguna cosa que diguis, això no m'ho esperava i m'ho ha aportat el fet de fer aquesta guia.
Bueno, jo crec que, com qualsevol tema, quan hi entres així de ple, t'acabes motivant, no?, i acabes com entrant amb molta profunditat. I en aquest sentit jo crec que m'ha acabat com interessant molt, perquè he acabat això aprofundint, buscant molts recursos, intentant doncs que, ostres, que sigui un material que realment tingués sentit, que es pogués adaptar, que fos útil, no?, que no fos un material que es quedés al calaix, que bueno, fos, com de sobretot, creure molt en aquest, sí, en aquest pràctic, projecte, no?, i amb la intenció, sí. Uh-huh. Jo, si t'ho puc dir, que me l'he llegit, trobo que és molt pràctic i molt adaptable. Vull dir que enhorabona, perquè aquesta fita, si era la que volíeu aconseguir, doncs almenys, segons el meu criteri, l'heu aconseguit. Que bé, moltes gràcies. I tu, Ferran, què és el que... Jo ho estava pensant ara. Clar, a mi una cosa m'agrada molt, bueno, les converses que tenia amb la Júlia, era, ostres, era superguai. Era, la vegada passàvem moltes hores ahí xerrant de coses, de moltes coses que, de fet, al final no han acabat en el llibre. Però, ostres, eren estones molt, molt agradables i molt, molt xules. I, tot i que, evidentment, no?, en aquesta recerca, això sí que aprens coses i això, no? Però sota aquesta tasca col·lectiva, no?, perquè altres vegades, no?, que escriu normalment és com bastant solitari, no?, quan fas algun article o un tal. I, ostres, ja ha sigut una tasca, pues sí, molt, molt, no sé, com molt d'equip i, no?, com dir, ostres, no?, una cosa molt, amb molt de valor, sí, no?, personal, i dir, ostres, pues... Sí. Que bé, no? I a més això vincular al que estàvem fent, no? Vull dir, estàvem a l'institut, no? Bam, bam, en les sessions amb l'alumnat, vull dir, era tot dir, ostres, tenia tot com un sentit, no? No era dir, no, anem a fer una publicació perquè no sé què, no, vull dir, té tot un sentit, no? Sí, això també ho volia posar en valor, que en realitat no ha sigut allò de cadascú escriu un capítol, no. O sigui, ha sigut tot com mega revisat, no? Cada paraula, cada paràgraf, sí, crec que ho hem debatut tot 30.000 vegades, no? I que realment, bueno, com posar el valor al treball col·laboratiu, perquè realment hi ha com aquesta perspectiva més d'institut, no?, de com necessitat educativa, realitat de l'alumnat, no?, aquesta part així més, no sé com dir-ho, més objectiva d'institut, i la part també més de visió comunitària, no?, d'una ONG que es dedica a temes d'educació sexual, no? Llavors jo crec que integrar aquestes dues mirades de forma real no és tan fàcil, i bueno, també jo crec que teníem molta sintonia el Ferran i jo, i ha sigut fàcil perquè en aquest sentit, no? Clar, una feina col·laborativa en tota la seva envergadura. Sí. Doncs no sé si voleu afegir alguna coseta més abans d'acomiadar-nos. Res, bueno, no sé, vull dir, potser properament fem algun altre projecte col·lectiu. Carai, fantàstic. No, no sé, ens tindreu, rumiant, informades. Ja, estic rumiant coses. No puc dir res més. Ara ens deixaràs amb el misteri? Com sí, per no, rebre... ens deixem el misteri. Hauran d'escoltar les nostres oients, els nostres oients hauran d'escoltar el proper o l'altre per saber quin serà el projecte, no? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Hem tingut el control tècnic en Ferran Castelló i hem tingut com a convidats d'avui en Ferran Jiménez i a la Júlia Collignon. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona per aquesta guia Diversex, que tant de bo que tothom s'empapi bé d'ella. Moltes gràcies, moltes gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies. Glossari. Bueno, Rita, ara en aquest apartat del glossari direm unes quantes definicions per fer més entenedor els temes que tractem en aquest podcast. Perfecte. I la primera paraula és persona sexuada. Dit d'una persona o d'un animal que té òrgans sexuals. Paternalisme. Tendència a adoptar una actitud protectora cap als altres, impedint que decideixin per ells mateixos. Infantilització. Conferir a alguna cosa o algú qualitats infantils.
assistent. Persona que ajuda o auxilia a un altre en alguns actes o tasques. Qualitat de vida. Percepció que té una persona de la seva condició de vida, determinada a partir de l'escala de valors, les aspiracions i les expectatives personals en els diferents àmbits de la vida, personal, familiar i social. Desprevingudes. Bé, Maria, i a més d'aprendre moltes paraules noves, tu també has tornat a tenir la valentia de sortir al carrer a preguntar a la gent, a agafar-los desprevingudes. Sí, Rita, vaig sortir al carrer i vaig fer la pregunta, una pregunta que trenca bastants tabús, jo crec, que és la de: t'has plantejat mai si les persones amb discapacitat tenen sexe? I què respostes, quines respostes et vas trobar? Doncs ara veurem. Si alguna vegada t'has plantejat o tal, si les persones amb discapacitat poden tenir sexe? No, no m'ho he plantejat mai, però jo suposo que sí, no? Vale, merci. De res. Evidentment, faltaria més. Amb la seva, tinguent una educació com la que han de tenir i tot, arriba un moment i tenen una edat en la que han de practicar el sexe com qualsevol altra persona. Es veu que sí que poden, es veu que sí que poden tenir sexe. Em penso que sí, que en tenen. Vale. Plantegen que sí que hi ha aquests drets, no?, de sexualitat amb les persones amb discapacitat. Que bé que així sigui, sí. Almenys amb el nombre de persones que vas poder trobar. I també fills, família, això que dèiem, qualitat de vida, perquè tothom té dret a tenir la seva qualitat de vida, els seus projectes, les seves il·lusions, funcionin de la manera que funcionin aquestes persones. Funcionin amb una cadira de rodes, funcionin amb un audiòfon, com dèiem abans, funcionin sense la capacitat visual, funcionin amb una capacitat intel·lectual diferent, sigui com sigui. Exacte. I mai hem d'oblidar que les persones amb diversitat funcional també tenen dret a la pròpia sexualitat, igual com les persones que no tenim discapacitat. Bueno, esperem que aquest programa us hagi agradat i fins a la pròxima! Doncs fins aquí el nostre podcast d'avui. No som infants i ens acomiadem fins al proper dia. Cirereta. No, tierra de poetas, cuánta sabiduría ancestral respira esta tierra, fuerza emana. Les persones, tal com els ocells, són diferents en el seu vol, però iguals en el seu dret a volar. Autora desconeguda. Gordas, medianas y flacas, caballos, gallinas, ovejas y vacas. Hay muchos animales con mucha gente, personas cuerdas y locos de mente. En el mundo hay mentiras y falsedades, hechos, verdades y casualidades. Hay mentalidades horizontales, verticales y diagonales. Derrotas y fracasos accidentales, medallas, trofeos y copas mundiales. En el mundo hay vitaminas y proteínas, marihuana, éxtasis y cocaína. Hay árboles, ramas, hojas y flores. Hay muchas montañas de colores. En el mundo hay decisiones divididas, entradas, salidas, debut, despedidas. Hay inocentes, hay homicidas, hay muchas bocas y poca comida. Hay gobernantes y presidentes, hay agua fría y agua caliente. En el mundo hay micrófonos y altoparlantes, hay 6,000,000,000 de habitantes. Hay gente ordinaria y gente elegante, pero no hay nadie como tú.
tanques de oxígeno, tanques de guerras. El sol y la luna nos dan energía. Se duerme de noche y se vive de día. Hay gente que rectifica lo que dice. Hay mucha gente que se contradice. Hay algarrobas y algas marinas. Hay vegetarianos y carnicerías. Hay tragos amargos y golosinas. Hay enfermedades y medicinas. Hay bolsillos llenos, carteras vacías. Hay más ladrones que policías. Hay religiones, hay ateísmo, hay capitalismo y comunismo. Aunque nos parecemos, no somos los mismos. ¿Por qué? ¿Por qué? No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, mi amor. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, mi amor. No hay nadie como tú. En el mundo existen muy buenas ideas. Hay Don Quijotes y Dulcineas. Hay sexo en el baño, sexo en la cama. Sexo sin ropa, sexo en pijama. Hay cosas reales y melodramas. Hay laberintos y crucigramas. Existen llamadas que nadie contesta. Hay muchas preguntas y pocas respuestas. Hay gente valiente, gente con miedo. Gente que el mundo no le importa un bledo. Gente parada, gente sentada. Gente soñando, gente despertando. Hay gente que nace, gente que muere. Hay gente que odia, hay gente que quiere. En este mundo hay mucha gente, pero no hay nadie como tú. No hay nadie como tú, mi amor. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú, mi amor. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú.